Bones! Bueno, doncs estic en uns jardins que això ja comença a ser la ruta habitual. Bueno, se tenia que veure. És que vindre cap aquí i no veure els jardins, doncs bueno, al final aniré fent cosetes que no creia que faria, però al final les faré. Una vista panoràmica. I aquí acabaré. Fins ara!